suficiente solo con no ser racista, que no es suficiente solo con combatir las desigualdades o denunciar las discriminaciones, que hay que hacer y dar un paso más en el contexto en el que estamos a nivel mundial, viendo cómo asciende el discurso del odio, viendo cómo fuerzas contrarias a la igualdad y abiertamente racistas toman el poder en grandes potencias mundiales, que hay que dar un paso más en todo el mundo y hay que ser de una forma activa y abierta, no solo no racistas, sino antirracistas. Ese es el cambio de tono que nos gustaría dejar como legado en las sucesivas reuniones y encuentros que tengan lugar en el futur. Perquè el racisme a les nostres societats, davant d'aquells que volen polititzar la qüestió racial, d'aquells que ho volen fer per polaritzar la vida política de les democràcies, en molts països provocant més divisió i més tensió, davant d'aquest moviment, nosaltres ens aixequem per dir prou. Prou des de la cultura, prou des de la societat civil, prou des de totes aquelles entitats compromeses a la lluita antiracista i prou també des d'àmbits multilaterals com és UNESCO. Perquè el racisme, malauradament, és estructural i el que fa és perpetuar les desigualtats i les discriminacions. I això afecta a milions de persones amb el seu lliure accés o la seva oportunitat d'accedir a oportunitats, a recursos i a drets. Per tant, el que ens proposem és desmantellar les estructures i les pràctiques racistes i alhora també combatre les desigualtats econòmiques per tenir una societat més justa i igualitària. En aquest fòrum ens trobem per rellançar, per reforçar i per renovar el nostre compromís antiracista i contra les discriminacions. És en aquest context que hem volgut hostatjar, que hem volgut acollir aquesta cimera. Reforçant en positiu també el valor de la diversitat. La diversitat que es basa en el reconeixement de l'altre, amb el reconeixement en la seva diferència, però també en la seva igualtat pel que fa a drets i singularitats. Perquè la diversitat ens fa més lliures i més justos, ens fa més respectuosos i més igualitaris. La diversitat ens fa més forts i més resilients com a societats. També la diversitat ens fa ser més competitius, fins i tot en l'àmbit econòmic. I això, on té lloc d'una forma més clara, és a les grans ciutats. Esto sucede especialmente en las grandes ciudades. Hoy en Barcelona convivimos 1,7 millones de habitantes, de los cuales 400.000 personas pertenecen a 180 nacionalidades diferentes que hablan 300 lenguas diferentes. Evidentemente el catalán, nuestra lengua propia, y el castellano, la que usamos y conocemos todos los catalanes, pero además casi 300 lenguas. Esa es la diversidad que tiene la ciudad de Barcelona y que probablemente comparte con muchas ciudades del mundo. Por lo tanto, el imperativo moral, político, es hacer posible la convivencia en diversidad, fundamental para hacer viable la vida en sociedad de los humanos en el futuro. Y las ciudades somos fundamentales en ese combate contra los discursos del odio y en favor de la diversidad en nuestra sociedad. Citaré a Manuel Castells, un pensador de referencia a nivel internacional en Estados Unidos, pero sobre todo en España y en Cataluña, cuando hace más de 20 años dijo que las ciudades tienen que poder estructurar una identidad compartida, una identidad proyecto que mire al futuro y que supere la tentación, hoy muy vigente, de construir identidades resistencia, ancladas en un pasado que a menudo está mitificado.
Per tant, avui tots som actius i hem de ser actius en favor d'aquesta diversitat i aquesta lluita contra les discriminacions. Vaig acabant per explicar que en les darreres setmanes i mesos, UNESCO ho sap, la Gabriela ho sap, vam voler impulsar a la ciutat de Barcelona una campanya que fa setmanes que dura, que es diu Veus contra el racisme, Voces contra el racismo. Més de 60 activitats repartides pels barris de la ciutat on s'han implicat entitats, activistes, món de la cultura, sota el lema Uneix la teva veu contra el racisme. Quan vam presentar la campanya al Saló de Cent de l'Ajuntament, l'exfutbolista Lilian Thuram, que va inaugurar aquesta campanya, exesportista, jugador de futbol i avui activista contra el racisme, ens va recordar que el racisme no és una realitat inevitable, sinó una construcció històrica i cultural. Thuram va dir una cosa que a mi, com a home blanc, em va interpel·lar i em va impactar. Y es que todos son personas racializadas. Todos somos personas racializadas. Y dijo más. Dijo que las personas blancas no nos reconocemos como personas racializadas, pero que lo somos. Porque ser blanco implica unos privilegios y una manera de estar en el mundo. Por eso es esencial que en este fórum global consensuemos y acordemos acciones conjuntas antirracistas. Y acabo para explicar que este lugar en el que estamos hoy, este lugar que es el fórum, la palabra fórum viene justamente de un gran acontecimiento internacional que tuvo en 2004 en la ciudad de Barcelona, que fue el Fórum Universal de las Culturas. Fijaros, el leitmotiv de la transformación de la ciudad de Barcelona en su última etapa, en esta parte norte de la ciudad, que toca el mar, donde la ciudad se acaba, prácticamente la ciudad municipio de Barcelona, tuvo como motor de la transformación justamente un encuentro internacional auspiciado por UNESCO, donde tenía como objetivo aunar, sumar voces de diferentes culturas de todo el mundo. Hablamos de 2004. Por lo tanto, este espacio donde estáis ahora justamente es uno de los legados que dejó el último gran encuentro internacional que hubo en Barcelona sobre diversidad, sobre culturas y sobre racismo, y que dejó estos edificios y este complejo como un legado para el futuro. Sirva como ejemplo del compromiso de la ciudad de Barcelona, una ciudad abierta, una ciudad comprometida, una ciudad activa y una ciudad con voluntad de dejar legado para el futuro. Aquest fòrum no només ha estat o és un espai de reflexió, ha de ser un punt de trobada per fer accions concretes. Fem que els nostres pobles, els nostres barris, les nostres ciutats, les nostres societats se sentin orgullosament diverses i orgullosament antiracistes. Fem, amics i amigues, que les nostres societats s'uneixin a la diversitat. Moltes gràcies i benvinguts a Barcelona.